Cal tenir en compte que l'eina verifica que els nifs que s'entren tinguin un format correcte. Cal anar entrant totes les dades de les diferents empreses. A part de les dades de l'empresa o la UTE, com el nom de l'empresa, el NIF, la província, el municipi o el codi postal, el formulari d'inscripció consta d'un apartat de contactes en el qual s'han d'indicar, entre altres dades, les adreces de correu electrònic de les persones de contacte. Aquests correus electrònics es faran servir per a qualsevol comunicació que calgui fer entre les empreses. Per tant, és una pràctica recomanable posar més d'un contacte en aquest apartat. En el cas que l'expedient tingui lots, cal seleccionar a quins lots us voleu presentar, tot i que a l'hora de presentar l'oferta no és obligatori presentar-se a tots els lots triats en aquest moment. No podreu presentar ofertes, però, als lots que no hagueu seleccionat. Una vegada entrades correctament les dades del formulari d'inscripció, s'activa un control per tal de verificar que l'oferta no és creada a través d'un procés automatitzat. Finalment, per tal de verificar que les adreces de correu electrònic introduïdes són vàlides i estan actives, s'envirà un correu d'activació d'oferta. En aquest correu es mostra un enllaç sobre el qual heu de clicar per activar l'oferta. Un cop estigui activada l'oferta, s'enviarà un nou correu electrònic a tots els contactes amb l'enllaç d'accés a l'espai restringit de l'oferta de cada empresa. Accedint a aquest espai a través de l'enllaç es pot continuar amb el següent pas, la preparació de l'oferta. És molt important conservar aquest correu electrònic, ja que l'enllaç que conté és l'únic mitjà d'accés a l'espai per a la presentació de l'oferta reservat per a cada empresa. En cas de que perdin aquest enllaç, haurien de tornar a començar i tornar a activar. Poden tornar a activar l'oferta i demanar un nou espai virtual de presentació. Se'ls donarà una altra URL, la feina feta l'hauran perdut, però poden tornar a preparar, a iniciar la preparació de l'oferta. Per a mostrar el procés de preparació de l'oferta, s'emprarà un exemple de licitació amb lots. A l'accedir a l'espai virtual de la vostra oferta, us apareixeran els lots als quals us heu inscrit. En aquesta fase de preparació, haureu d'anar seleccionant i adjuntant els documents que conformen les vostres propostes. Per tant, en aquesta fase de preparació de la documentació, podreu anar carregant al sistema en diferents moments els documents que ha requerit l'òrgan de contractació per a cada lot i sobre. El sobre A és únic per cada licitació, independentment de si aquesta està organitzada en lots o no. També és l'únic que no requereix xifrar per a poder ser presentat. Per a presentar la documentació d'aquest sobre, cal descarregar, si existeix, la plantilla corresponent, emplenar-la amb la informació requerida per l'òrgan de contractació i després carregar-la a l'eina de sobre digital a l'espai reservat per a la documentació del sobre A. Si el document demanat per l'òrgan de contractació no té plantilla associada, podeu carregar el document amb el format que hagueu decidit. El procediment de la presentació no canvia en relació amb una licitació sense lots, només en què caldrà preparar un exemplar de cada sobre per a cada lot que hagueu seleccionat. A la pestanya de lot, els sobres estan organitzats de forma vertical, amb un botó per plegar i desplegar cada sobre. Les paraules claus dels sobres es demanen una sola vegada en el primer lot. El primer lot és al costat del sobre A. A continuació, es mostra el procediment de preparació dels sobres per al primer lot. Els documents dels sobres diferents del sobre A
s'han de xifrar amb una paraula clau que heu d'introduir en el moment de preparació de la vostra oferta. És molt important que estudieu aquesta paraula correctament, ja que més endavant us serà requerida per l'òrgan de contractació per poder desxifrar la documentació dels sobres i, per tant, accedir al seu contingut. Si un cop presentada l'oferta no introduï correctament aquesta clau, no es podrà accedir al contingut de la vostra oferta. Per facilitar-vos la tasca de definició i introducció de la paraula clau en aquest moment, teniu disponibles dues eines. Amb la icona de l'ull es fa visible la paraula clau. Amb la icona de la dreta del camp podeu seleccionar i copiar la clau en el portapapers i després enganxar-la en els camps claus dels altres sobres. Això en cas de que vulguin aprofitar la mateixa clau per tots els sobres, que jo crec que és el que faran moltes empreses, però en tot cas l'opció hi és. O guardar-s'ho en local, amb un document intern per recordar-la, per si volen continuar fent la preparació en un altre dia o passar-li a un altre company. Per finalitzar la definició de la paraula clau, feu clic en el botó Validar. Aquesta validació comprova el que us comentava, no? Que és una clau robusta, comprova la robustesa de la clau. A l'hora de preparar la documentació de la vostra oferta, cal tenir en compte els aspectes següents per a cada document. Documentació obligatòria. Està marcada amb un asterisc. Aquesta documentació és la que el gestor de l'òrgan de contractació ha considerat necessària per a la correcta avaluació de l'oferta. Si envieu la vostra oferta sense qualsevol document marcat com obligatori, l'eina us avisarà, però no us impedirà l'enviament de l'oferta. Serà competència de la mesa o, en el seu defecte, de l'òrgan de contractació, decidir el que procedeixi. Per a carregar un fitxer, els passos que cal seguir són seleccionar el fitxer i clicar el botó xifrar i desar. En el cas d'aquest recurs de les 24 hores que comentàvem, que personalment crec que es farà poc ús, però que hi és, el que s'ha de fer és seleccionar el fitxer, però no donar-li el botó de xifrar i enviar. D'acord? Només amb recuperar-lo i tenir-lo aquí preparat, que es vegi, visualitzat, però sense donar-li el botó de xifrar i enviar, ja tenim el document, bueno, tenim. D'alguna manera calculem el hash o calculem el resum criptogràfic o empremta digital d'aquest document i ens el guardem per després poder verificar que quan ens pugin el document, aquest document no ha estat modificat. Amb el benentès dels comentaris que feia la Gemma de que atenció al que s'entén per modificar un document que només amb desar-lo de nou pot canviar les seves propietats i per tant la tecnologia i la criptografia ens el donaríem com a document diferent, com a alterat. Sempre que l'òrgan de contractació ho permeti, podreu determinar que algun document conté informació confidencial. En aquest cas, haureu d'omplir una declaració de confidencialitat indicant quina part del document conté aquest tipus d'informació. L'òrgan de contractació pot decidir que certs documents no puguin tenir, en cap cas, caràcter confidencial. En aquest cas, no s'habilitarà la possibilitat d'assenyalar-ho. L'òrgan de contractació pot determinar que tingui l'opció d'enviar més documentació a part del que hagi requerit específicament. En aquests casos, podreu adjuntar qualsevol altre document per completar la vostra oferta. Els membres de la mesa decidiran el que procedeixi respecte d'aquesta documentació. Durant la fase de preparació d'ofertes, podeu afegir o eliminar els documents de la vostra oferta tantes vegades com sigui necessari. Podeu eliminar el fitxer mitjançant els botons corresponents, modificar la declaració de confidencialitat o modificar les dades del document. L'eina de sobre digital permet realitzar la preparació dels documents que conformen l'oferta en diferents moments i en diferents llocs de treball. Els requisits per tal de poder continuar la preparació de la vostra oferta
són accedir a l'espai de l'oferta mitjançant l'enllaç de correu electrònic d'accés a la preparació i entrar les diferents paraules clau dels sobres xifrats. El procediment per a la resta de lots és el mateix. Un cop hem preparat l'oferta amb els diferents lots i diferents sobres, ja passaríem a el que és el tancament de l'oferta. Un cop heu preparat l'oferta i considereu que teniu carregats a l'eina tots els documents que la composen, heu de tancar-la com a pas obligatori i previ a la seva presentació. Heu de tenir en compte que fareu un sol enviament amb les ofertes de tots els lots als quals us presenteu. A la part inferior de la pantalla podeu trobar el botó Tancar oferta. Aquest botó s'activa quan tot... totes les paraules clau estan correctament introduïdes. Feu clic en aquest botó. Una vegada preparats i xifrats els documents que heu inclòs a la vostra oferta, cal fer-ne la presentació. Tot i això... aquí un cop ja l'han preparat i es prepara per presentar, hi ha 5 passos, no? I ho hem posat amb aquestes pestanyes perquè vegin molt clar, doncs, 1 de 5, 2 de 5, 3 de 5, va? I veure què és el que han de fer i en quin punt estan d'aquesta presentació. Si fos necessari, en aquest moment encara es pot tornar a la fase de preparació de l'oferta amb l'enllaç Tornar a preparar l'oferta. La presentació de l'oferta està guiada en diferents passos. Degut a la rellevància de la custòdia de les paraules clau, imprescindibles per desxifrar la documentació i que es demanaran un cop passat el termini de presentació d'ofertes, el primer pas per a la presentació de l'oferta és la validació d'aquestes paraules clau. Aquí tornem a demanar-los que assegurar-nos de que encara coneixen les paraules clau. Les paraules clau. Que no l'han oblidat. I a més, els, en el moment que les posen, se'ls habilita el botó d'exportar la paraula clau, que els genera un fitxer on té les paraules claus de cada un dels sobres. I si no exporten aquest fitxer, no poden continuar amb la presentació. Per tant, sabem què és el punt fort i punt feble de la solució que proposem i hem posat molts mecanismes perquè no puguin oblidar aquestes paraules clau. Clau dels diferents sobres. Quan aquestes són correctes, es fa l'exportació d'un resum amb les diferents paraules claus en un document que podreu guardar en el vostre ordinador. És important custodiar bé... Una altra explicació que es volia també donar quant a aquestes paraules claus, que sembla que nosaltres som capaços de validar-les i de verificar que són les mateixes que vam posar en el moment en què estaven preparant l'oferta, però que no tenim mai aquestes paraules claus. Quan ells posen aquesta paraula clau, es valida que compleix uns requeriments. Quan la posen per primera vegada dins de la preparació, ens guardem, tornem un altre cop, el resum criptogràfic d'aquella paraula clau, no la paraula clau mai, sinó el hash, la petjada d'aquella paraula clau, i quan aquí tornen a posar-la, verifiquem, tornem a calcular aquest hash, verifiquem que és el mateix i, per tant, li donem per bona aquella paraula clau. Però no la guardem mai. L'administració mai té aquesta paraula clau. Aquesta és la clau i la base de la seguretat d'aquesta solució. Aquest document, ja que conté totes les paraules clau necessàries per accedir als diferents sobres xifrats de l'oferta. El segon pas és la descàrrega del resum de l'oferta. El resum de l'oferta és un document generat per l'aplicació en format PDF amb relació als diferents documents de la vostra oferta.
La signatura del resum de l'oferta és l'únic pas que haureu de realitzar fora de l'eina de sobre digital. L'heu de signar amb els mitjans de què disposeu. Aquesta signatura es pot fer, per exemple, en la versió gratuïta de l'Adobe Reader. Aquí estaria com assignar un PDF, per tant, això ens ho podem saltar. I passem a l'últim pas, que és el d'enviament. Un cop fet l'assentament d'entrada de l'oferta, es dona per presentada i es genera un justificant en format PDF. Aquest justificant és el document acreditatiu de la presentació de la vostra oferta i el podeu descarregar en qualsevol moment. Aquest és el justificant de presentació de la vostra oferta. Bé, ja hem vist amb detall i amb com es fa la presentació de les ofertes per part de les empreses. A partir d'aquí ho tenim ja en la caixa forta i hi entra ja el tercer mòdul que composa la solució, que és el d'obertura de sobres dels custodis. El primer que han de fer els custodis o membres quan entren amb aquesta eina és demanar a les empreses la introducció de les paraules claus pel desxifrat. Això no es pot fer abans de 24 hores després de la data límit de presentació d'ofertes per assegurar que en cas de que s'hagi utilitzat aquest recurs de les 24 hores hagin arribat ja tots els documents a la caixa forta i puguem començar el desxifrat. És decisió de la mesa i dels custodis en quin moment demanen les paraules clau. En el pilot també vam identificar que entitats com la Comissió Central, on té moltes ofertes i molts lots, li interessa demanar-ho amb força temps, perquè els tingui temps el sistema d'anar desxifrant cada un dels documents, i més si són pesants. En tot cas, quan fem la sol·licitud de les paraules claus a les empreses, elles reben un mail, han d'accedir amb la URL, com sempre, accedeixen amb el seu espai de presentació, allà tenen activat l'espai per posar aquestes paraules clau. Les posen i a partir d'aquí el sistema, com sempre, no ens les guardem, verifiquem que són les bones i a partir d'aquesta paraula clau el servidor comença a desxifrar totes les ofertes. Aquestes ofertes desxifrades continuen custodiades dins de la caixa forta que està auditada i que no hi ha accés extern, o si hi ha algun accés indegut, com ens demanava la llei, hi ha unes alertes configurades perquè ens avisin en cas d'accés indegut amb aquesta caixa forta. Des de l'eina d'obertura de sobres podem anar seguint si les empreses estan o no aplicant les paraules clau, i podem fer reenviaments de petició de paraula clau en cas de que hi hagi alguna que no està aplicant les paraules clau, i per tant sabem que els documents no estaran desxifrats i amb l'obertura pública no els podrem veure. Per tant, veureu que dins de l'eina tenim la funcionalitat d'anar veient com va al seguiment d'aquestes aplicacions de les paraules clau, i podem fer reenviaments recordatoris de que ens posin aquesta paraula. Evidentment, si veiem que no, doncs la trucada sempre és l'últim recurs per avisar l'empresa. Després, l'altre pas d'aquesta eina d'obertura és l'aplicació de credencials d'aquests custodis, com ens comentava abans la Gemma. Hi ha un interval definit, perquè no sigui el mateix segon que hagin d'estar, sinó que donem un interval, que per defecte són 30 minuts, però que en la configuració, quan configurem la licitació, podem canviar-lo, ampliar-lo o reduir-lo.
perquè els custodis apliquin les credencials dins d'aquest termini. Quan arriba el quòrum definit amb la configuració i l'hora d'obertura, a partir d'aquell moment s'activa el botó d'obertura de sobres. Mentre no arriba aquestes dues condicions, que hi ha un el quòrum s'ha aconseguit i l'hora ha arribat, el botó d'obrir sobres està bloquejat, està en gris, no el podem utilitzar. A partir de que ja hem pogut se'ns ha activat el botó, podem donar-li a obrir sobres i a partir d'aquí ja tenim accés al contingut de les ofertes i ens permet descarregar els fitxers amb local i portar-los pues, als nostres gestors d'expedients. Un punt important és que l'eina de sobre no és un espai on s'hagin de custodiar les ofertes. Les ofertes, finalment, un cop obertes, s'han de portar als gestors d'expedients propis de cada organisme. El que ens dona l'eina del sobre és tot el canal segur de presentació de les ofertes, no és el repositori d'ofertes de l'entitat. Això ho hem de tenir molt clar. Les tindrem un temps prudencial, però un cop ja està adjudicat i tal, segurament aquestes ofertes aniran eliminant del sistema perquè no és l'objectiu del sobre digital ser el custodi d'ofertes de tota l'administració pública, ni molt menys. Un cop hem descarregat les ofertes, a partir d'aquí ja podrem avaluar o verificar tota la documentació. I inclús des de l'eina tenim la funcionalitat de demanar aclariments o esmenes sobre la documentació d'algun dels sobres, que algun document que falti o algun document que s'hagi posat que no estigui d'acord amb les peticions o les necessitats. Des d'aquesta eina podrem demanar aquests aclariments o documents. Novament, això provoca que l'empresa rebrà un correu electrònic on li habilitarà un espai perquè, igual que ha fet amb el sobre A, pugui adjuntar nova documentació i enviar-la cap a l'administració, cap a l'òrgan de contractació, que ho podrà veure dins de l'eina d'obertura de sobres. Un cop obertes les ofertes, els documents que composen les ofertes els podem veure tant des de l'eina d'obertura de sobres com des de l'eina de gestió de la plataforma. Per tant, aquells usuaris que estan identificats com usuaris que poden veure les ofertes dins de l'eina de gestió de plataforma, també els editors o validadors podran des de la pròpia eina de gestió, encara que no siguin custodis, baixar aquests documents i pues, carregar-los amb els vostres gestors documentals, amb el GEC o el TEC o allà on sigui. Com a actuacions futures tenim previst la integració entre sistemes perquè tots aquests documents i aquestes ofertes que entren per sobre digital i que podem veure des de l'eina de gestió de plataforma puguin arribar via integració als sistemes corporatius d'expedients de contractació com són el GEC i el TEC. Per tant, una de les tasques amb les que ens hem de posar en el 2018 és amb l'automatització d'aquesta entrada de factures directament cap als gestors d'expedients i si teniu sistemes propis de gestors d'expedients, doncs tindreu els serveis oberts i publicats per poder fer-ne ús. Un cop verificats els documents i demanats aclariments, pot ser, o abans o després, l'eina dona la possibilitat de rebutjar ofertes perquè han entrat fora de termini, perquè tota la documentació requerida no ha arribat amb temps i forma, i per tant des de l'eina podrem rebutjar aquestes ofertes. Què comporta aquest rebuig? En el moment en què hi ha una oferta rebutjada, ja els següents sobres, les següents obertures dels següents sobres ja no es podran realitzar. I no es demanaran tampoc les paraules clau dels sobres que estan pendents d'obrir. Per tant, aquelles ofertes queden bloquejades en el sistema sense donar-hi vista al contingut d'aquestes ofertes.
També està la possibilitat d'incorporar les actes de les meses, si us interessa tenir l'acte a dins de l'eina per tenir-ho tot, tot integrat a dins de la solució. I també genera informes tècnics de totes les traces de tot el procés. Per tant, des d'aquesta eina teniu la possibilitat de generar-vos l'informe amb tot el que ha anat passant tècnicament, no? Les traces tècniques de tot el que ha passat des de la presentació de les ofertes fins a l'obertura, quan l'empresa ha activat la licitació, quan ha presentat, quan ha pujat cada document, quan l'ha enviat, quan ha tancat, quan ha registrat i els custodis en cada... quan s'ha identificat cada un dels custodis, en quin moment s'ha arribat al quòrum, quan s'ha fet l'obertura, per tant tenir una traça completa de tot el procés que ha anat passant. Igualment també hi ha algun altre llistat que ens van demanar els pilots on apareixen doncs, tota la llista de les empreses que s'han presentat amb les dates de presentació, perquè això també els hi serveix per generar les seves actes o inclús per preparar l'obertura de l'eina, no? Molt bé, doncs passem a veure el vídeo d'aquesta última fase d'obertura pública. Un matís només volia fer perquè em sembla més que amb el vídeo no ho veurem. La funcionalitat que permet presentar a les empreses, bueno, als òrgans de contractació us permet requerir esmenes, aclariments i a les empreses aportar-ho, també serveix o també està construït per l'aportació de la documentació acreditativa de tots els requisits al proposat com a adjudicatari, d'acord? O sigui, no és únicament que s'hagi de requerir una esmena i tal, sinó que el proposat adjudicatari, o si feu ús de la possibilitat que preveu la llei de demanar-ho durant el procediment perquè ho considero convenient a qualsevol altra empresa, qualsevol document, aquesta opció de sol·licitar la documentació és la, diguem, la mateixa, té la mateixa funcionalitat i es fa de la mateixa manera, per dir-ho així. Vale, comencem amb obertura. Un cop s'accedeix a l'eina d'obertura de sobres, en primer terme es visualitza una llista amb tots els expedients en els quals la persona usuària participa en l'obertura, ja sigui com a custodi o membre de la mesa. Per cada expedient es pot consultar l'estat dels sobres mitjançant la icona en forma de lupa que apareix a l'esquerra de les dades de cada expedient. També és possible actualitzar les dades del llistat mitjançant el botó Actualitzar a la part superior de la taula d'expedients. Per accedir a l'obertura de sobres d'un expedient, només s'ha de clicar en el quadre que conté la seva informació. Informació d'ofertes presentades i estat d'obertura. En qualsevol moment del cicle de vida de l'expedient, es pot accedir a la pàgina de detall de les ofertes presentades i de l'estat de l'obertura de les diferents sobres. En aquesta pantalla es disposa de la informació següent. A la part superior dreta es mostra, a nivell informatiu, un rellotge amb l'hora del servidor. A la part superior esquerra de la pantalla apareixen les dades de l'expedient i el rol de l'usuari respecte a aquest expedient, ja sigui custodi, membre de la mesa o ambdós. El tema de veure l'hora la data i hora del servidor també ho té l'empresa, no? He pensat en ressaltar-ho en aquell moment. Crec que és molt interessant que l'empresa, mentre està preparant la seva oferta, també està veient en tot moment, no és la compta enrere, però quasi bé, no? Està veient en tot moment quina és la data i hora en què està fent les seves tasques i que quedaran registrades amb les nostres traces de... després que podreu consultar des de l'eina de l'informe de traces vostre. Per tant, tant ells com nosaltres en tot moment estem veient en quina hora s'està fent cada actuació. Dos. Per cadascun dels sobres apareix la seva data d'obertura i l'estat, i a través de la lupa es pot accedir al detall del sobre. A la taula es pot veure la informació bàsica de les empreses presentades com la seva denominació, un indicador per determinar si l'empresa participa com a unió temporal d'empreses, dades dels seus signants, la data de presentació d'oferta. Si l'oferta s'ha presentat fora de termini, la data de presentació es mostra de color vermell.
En aquesta pantalla també es permet ordenar i filtrar les ofertes de les taules amb el botó que apareix a la cantonada superior dreta de cada taula en format d'embut. Els filtres permeten consultar de forma ràpida les empreses que s'han presentat en forma d'UTE o les que s'han presentat fora de termini. Veure informació de les empreses. En el cas que l'usuari vulgui veure les dades detallades d'una empresa licitadora, es pot clicar en el seu botó respectiu de la columna Dades dels signants. Aquest botó redirigeix a una pàgina on es pot consultar la informació de l'empresa, dividida en dades generals de l'empresa, dades dels diferents signants de l'oferta, dades del registre i contacte. Aquesta informació serà útil, per exemple, en el cas que s'hagi de fer una notificació a l'empresa per qualsevol motiu. I els lots als que s'ha presentat l'empresa, si es tracta d'un expedient amb lots. Petició de paraules clau a les empreses licitadores. La petició de les paraules clau és el primer pas per realitzar l'obertura d'un sobre. Amb aquesta acció es demana a les empreses licitadores que s'introdueixin les paraules clau per un o diversos sobres, per tal de poder desxifrar els documents que s'hi contenen. Aquesta acció es podrà... ja un cop transcorregudes 24 hores des de la finalització del termini de presentació d'ofertes, per tal de possibilitar la tramesa de la documentació xifrada durant aquest període en compliment del que preveu la normativa de contractes del sector públic i fins al moment d'obertura del sobre corresponent, en data i hora establertes. Per tal de demanar a les empreses les paraules clau, s'ha de clicar al botó Demanar les paraules clau del menú d'opcions. Aquí l'eina us demana a quin dels sobres voleu demanar les paraules clau. És decisió de cada entitat o organisme si vol demanar una sola vegada tots els sobres o si vol anar-los demanant sobre a sobre i un cop ha obert el sobre 1 demanar les paraules claus del sobre 2 o del sobre 3. Per tant, depenent de l'operativa i de l'eina és flexible i a decisió de cada entitat o organisme. Pues, si vol ser més garantista o depenent del volum també d'empreses que se li presentin, pot fer una petició o anar fent peticions sobre a sobre d'aquestes paraules clau. L'eina no t'obliga a fer-ho ni d'una manera ni de l'altra. Un cop s'ha clicat, apareix un quadre de diàleg on es poden seleccionar els sobres pels quals es volen demanar la paraula o les paraules clau. Després de demanar-les, es pot fer el seguiment de l'estat d'enviament de les paraules clau amb la columna Paraula clau, de la taula d'ofertes a cada sobre. D'aquesta manera es pot saber si una paraula clau s'ha demanat i si s'ha enviat o no correctament. Per actualitzar les dades, es pot fer ús en tot moment del botó respectiu del menú d'opcions. Aplicar credencials. Un cop ja demanades i rebudes correctament les paraules clau de les empreses licitadores per un determinat sobre, el següent pas per a la seva obertura és el d'aplicació de credencials. L'aplicació de credencials consisteix en que dues o més persones, anomenades custodis, accedeixen a l'eina en un interval de temps determinat. Tant el nombre mínim de custodis que han d'aplicar les credencials, que no pot ser inferior a dos, com l'interval de temps de què disposen per fer-ho per a l'obertura de cada sobre, són paràmetres definits en el moment de configuració de l'expedient. Per defecte, aquest interval és de 30 minuts. En el cas que l'obertura del sobre s'hagi configurat amb una data i hora correctes, es podran aplicar credencials els 30 minuts anteriors i els 30 minuts posteriors a dita data i hora. És a dir, si l'obertura és a les 12, es podran aplicar credencials des de les 11:30 fins a les 12:30. Si bé, únicament es podrà accedir al contingut del sobre a partir de les 12. En el cas que l'obertura del sobre s'hagi configurat per referència a l'obertura del sobre anterior, es disposarà de 30 minuts per tal que el quòrum mínim de custodis prèviament configurat apliquin les credencials. Les persones que són custòdies disposaran, en el menú d'opcions, de l'opció d'aplicar les credencials per cada sobre. Una vegada aplicat les credencials al quòrum mínim de custodis, si es tracta dels sobres que contenen els documents de les ofertes, apareix el botó per obrir el sobre. Si es tracta del sobre que conté la documentació relativa als requisits que han de complir les empreses per participar en les licitacions, aquest sobre,
de forma automàtica un cop aplicades les credencials pel quòrum mínim de custodis. Obertura del sobre. Un cop aplicat les credencials al quòrum mínim de custodis per un sobre que conté els documents de les ofertes, l'eina permet la seva obertura. Aquesta es pot fer de forma pública per tal que les empreses licitadores puguin veure com es mostren les seves ofertes. L'obertura de qualsevol sobre es pot realitzar clicant el botó Obrir sobre i acceptar el quadre de confirmació. En el cas que en clicar el botó d'Obrir sobre hi hagi algun sobre respecte de la qual no s'hagi enviat la paraula clau, s'avisa l'usuari d'aquest fet en el quadre de confirmació. Ofertes amb virus. En el cas que, en el moment del... Gran tema, els virus. A veure, en el moment que ens arriben les ofertes, ens arriben xifrades. Per tant, en aquell moment no podem passar un antivirus. Hem d'esperar el desxifrat de les ofertes per poder passar l'antivirus corporatiu, com així fem. Per tant, en el moment en què es demana les paraules clau a les empreses, s'engega el procés de desxifrat i justament quan acaba el desxifrat passa el procés automàtic d'antivirus. Queden marcats els documents que susceptibles de tenir virus, queden marcats com documents infectats. Per tant, en el moment en què es fa aquesta obertura, com ja ha passat tot el procés de l'antivirus, els tenim marcats i veureu que s'identifiquen molt clarament quins documents el virus ha donat que estan infectats. Aquests documents no els podem descarregar dins de les nostres xarxes de la Generalitat per temes de seguretat. Per tant, aquests documents no podran ser descarregats i visualitzats dins de la nostra xarxa. Bueno, sí, la pregunta és i què fem, no? Bueno, gràcies. No, la pregunta és i què fem en aquest cas i la resposta són dues coses. La primera, preventiva, alertar degudament en els plecs a les empreses que han de... A veure, sembla perogrullo, però que ens han d'enviar els documents sense virus, han de prendre les mesures necessàries per enviar-los d'aquesta manera i, en tot cas, si malgrat prendre les mesures ens arribés algun amb virus i, com deia l'Araceli, no hi ha manera d'obrir-les, si hem previst, fet ús de l'opció que hem comentat a primera hora de la sessió, de que les empreses aportin amb un suport físic una còpia de la seva oferta, doncs bueno, podrem i amb la comprovació de hashos d'empremtes assegurarem que aquell document és el mateix que la còpia que ens trameten, doncs un cop oberta no hi ha inconvenient d'accedir a aquella còpia. Tot això caldrà preveure-ho en el plec, caldrà regular com es regular en el sentit en el plec, em refereixo com es farà i aquest supòsit sí que és un dels que penso que és els que hem d'esperar que no facin ús les 24 hores. Jo aquí discrepo una mica amb l'Araceli. Penso que faran bastant ús de... No per motius de que l'Helena no estigui preparada ni res, sinó perquè com que apuren i és molt més fàcil enviar, t'envio tots els hashos i després ja deixaré... No sé, digueu-me mal pensada, però tinc la sensació que si quan coneguin l'opció... la faran servir. No sé si la solució és amagar-la, no ho sé, aquesta opció. Però bueno, l'opció hi és, lògicament, perquè a més és que la llei els hi permet fer-ho, és a dir, tampoc no és una opció que tinguem els òrgans de contractació de permetre-ho, sinó que és un dret que tenen i l'eina doncs, el recull com a tal. Però en el cas dels virus, com us deia, sí que és una qüestió que heu de preveure en els plecs. I si vosaltres demaneu que prenguin les mesures necessàries, no heu previst que us aporti una còpia en suport físic o heu previst i hi ha alguna empresa que no ho ha aportat i el seu document té un virus i no es pot obrir, doncs caldrà fer el que procedeixi. Si és un document fonamental de l'oferta sense el qual no es pot valorar, doncs caldrà excloure-la. Si és un document relatiu a un criteri d'adjudicació que té el pes que tingui però que no t'impedeix continuar amb el procediment, doncs li posaràs un zero amb aquell criteri, etc. Caldrà veure què és el que passa.
però bueno, els escenaris són aquests. A l'obertura d'un sobre, el servei d'antivirus detecti algun document infectat, l'eina mostra un signe d'exclamació. D'altra banda, els documents amb virus no es podran descarregar, de manera que no es podrà accedir al seu contingut en cap cas. Registre d'obertura. L'apartat de registre d'obertura permet veure les accions realitzades respecte de cada sobre, de manera que els membres de la mesa poden consultar quines accions s'han realitzat, quan s'han realitzat i qui les ha realitzat. Aquest apartat es troba accessible mitjançant el menú superior. Permet consultar quan ha aplicat les credencials cada custodi, quan s'ha arribat al quòrum mínim i quan s'ha obert el sobre. Disposa d'un botó per actualitzar les dades i un botó per exportar-les en PDF, signat per l'aplicació, de manera que pot ser utilitzat com un acte. Veure documentació. Una vegada s'ha fet l'obertura del sobre, es pot veure la documentació que conté cada una de les ofertes presentades i no rebutjades. Per fer-ho, l'eina ofereix dues possibilitats. La primera, a partir dels botons següents i anteriors, que permeten navegar per les diferents empreses presentades i no rebutjades, mostrant a la part inferior els diferents documents de l'oferta en qüestió. Segona, també es pot anar directament a una oferta en qüestió clicant en una oferta. D'aquesta manera es mostra directament la documentació de l'oferta. Recordeu que la pàgina disposa d'opcions de filtre i ordenació a través de l'icona de l'embut. Respecte a cada document es pot veure la declaració de confidencialitat en el cas que l'empresa hagi marcat el document com a confidencial. Veure si el document té virus. I en aquest cas no es podrà descarregar. Enviat un document obligatori, es mostrarà una línia indicant que el document no s'ha presentat. En el cas que l'empresa hagi enviat altra documentació, aquesta es podrà descarregar en una taula al final de la plana. D'altra banda, també hi ha l'opció de descarregar tots els documents de l'oferta en format comprimit. Aquesta és una petició que van demanar els organismes que reben pues, moltes ofertes o molts lots, no? El poder amb un sol clic no anar document a document descarregant cada un, perquè llavors és una feina tediosa, sinó tenir algun recurs de poder descarregar-te l'oferta sencera, inclús poder-la pujar d'una manera en bloc i no document a document amb els gestors d'expedients, sinó amb un zip, que aquest zip és tota l'oferta i la pots pujar de manera conjunta, baixar-la conjunta i pujar-la conjunta amb cada gestor d'expedients. Tot això són les coses que ens han anat sortint en el pilotatge i que hem anat millorant en quant a usabilitat. Rebuig d'una oferta. L'eina permet rebutjar una oferta en qualsevol moment a partir de l'obertura del primer sobre. Per fer-ho, cal clicar, un cop obert un sobre, al botó de rebutjar oferta que apareix a la columna d'accions de la taula d'ofertes. Per rebutjar una oferta, és necessari escriure el motiu de rebuig. Una vegada rebutjada una oferta, a l'empresa que l'hagués presentada no se li demanarà cap paraula clau, ni es podrà veure la seva documentació en els sobres oberts. Actes. Això passa, eh? Si vols explicar. Bueno, es poden pujar les actes com a document d'entrada, eh? Si teniu un acte i voleu incorporar-la en aquest espai d'obertura, doncs podeu posar-la i queda com a document dins de l'eina. Cap d'oferta. En qualsevol moment es pot accedir a la plana on els membres de la mesa i custodis poden descarregar el certificat de l'oferta. L'accés a aquest apartat s'ha de fer a través de l'opció Certificat ofertes del menú superior. En aquest punt es descarregarà un document PDF amb la informació principal de les ofertes presentades, com són denominació social i NIF de l'empresa, data i hora de presentació de l'oferta i el codi d'assentament. Hackers no.
Bé, doncs hem fet el passeig, no?, per als tres mòduls que composen la solució. Ara una mica de resum, no?, de les principals característiques, remarcar el que hem vist. Ara em repetiré una miqueta, faré com una mica de conclusió i ja passarem a preguntes i dubtes. Bé, aquest és l'esquema que conforma tota la solució, no?, que ens garanteix confidencialitat, integritat i no repudi, que permet tenir tota la traçabilitat de la solució i que sapigueu que també tenim una sonda de disponibilitat que ens ha d'avisar en cas de que algun dels components als que cridem o la pròpia eina estigui caiguda per donar la disponibilitat que requereix una solució com aquesta, no? El sobre A no va assignat, l'empresa posa tant en sobre B com en sobre C aquesta clau, que és la clau pròpia, no va xifrat, perdó, sí. I el sobre B i C sí que ja porten aquestes claus de xifrat que queden amb la caixa forta fins al moment de l'obertura. És el que hem vist. Com assegurem la identitat? Doncs la identitat del signatari ens la dona la pròpia signatura electrònica perquè ens diu qui ha signat aquella proposició. La integritat també ens la dona la signatura en tant en quant estàs signant el resum de l'oferta amb totes les... els resums criptogràfics de tots els documents, per tant ens assegura que ningú ha modificat cap dels documents que comporta l'oferta. Un tema important amb la signatura és que el fet de signar aquest resum ens facilita o no obliga a que els... Això és un tema que han sortit dubtes durant el pilotatge, no? Que no és necessari que l'empresa signi cada un dels documents que composen l'oferta, perquè amb la signatura de tota l'oferta, d'aquest resum, ja està signant tots els documents que composen aquella oferta. Per tant, no és necessari que un a un pugin els documents signats quan estan fent la preparació de l'oferta. Segurament algun dels documents sí que els hi demanarem signat, potser el DEUC o algun document específic que ens interessi tenir-lo signat per la seva especificitat, però en general no és necessari demanar que cada un dels documents de l'oferta, com si fem en paper, necessitem la signatura de cada un dels documents per assegurar qui se'n fa responsable d'aquella informació. En la signatura del resum estan de facto signant tots els documents que composen l'oferta i per tant no és necessari que els signin un a un. Això no ho hem dit abans i penso que és interessant i important. La confidencialitat ens la dona el xifrat, ja sabem que la clau l'està custodiant l'empresa, per tant donem a l'empresa aquesta responsabilitat, no?, de custòdia de la confidencialitat. I fins a la data i hora de l'obertura no es pot veure els documents. La data i hora ens la dona el registre d'entrada, o sigui, confiem en un sistema tercer perquè ens acrediti a quina és la data i hora, no només el nostre servidor, i la detecció d'accessos indeguts, que també ens demana la llei, pues ens la dona a aquest repositori de documents que està auditat amb alertes automàtiques en el cas de qualsevol accés indegut sobre el sistema. Si algú intenta anar per darrere dins del CPD i eliminar o afegir algun document dins d'aquesta caixa forta, ens saltaran ràpidament les alertes de que algú està fent algun accés indegut. I una mica per tancar, no?, com a aspectes a destacar d'aquesta solució, que s'ha potenciat molt la seva usabilitat, no? És una eina, una solució web, una solució bastant senzilla i usable, on hem intentat que la signatura i el certificat digital no siguin un problema. Només es necessita un certificat digital per signar un PDF i fora del sistema, per tant l'eina és molt simple i el fet de la signatura i dels certificats no ens compliquen l'eina en absolut. La garantia de la confidencialitat la posem en mans de les empreses, de les pròpies empreses, i es redueix molt la criticitat del moment de la presentació, perquè mentre ells van preparant les ofertes ja ens van pujant els documents un a un. Per tant, el moment de la presentació és només l'enviament d'aquest resum signat, que és un document molt lleuger i, per tant, un procés ràpid que...
no ens ha de portar a problemes tècnics en el moment de la presentació o de pes de documents o altres temes. I com a annexos, materials de suport, tenim les guies de plecs que han d'estar properament publicades, actualitzades a la llei de contracte del sector públic i amb tots els aspectes relacionats amb la presentació electrònica d'ofertes. Preguntes freqüents, els vídeos, aquests que hem estat veient avui, els manuals de la plataforma, tota la configuració, presentació i obertura. Tots els manuals i preguntes freqüents ja estan pujats. Els manuals i preguntes freqüents ja estan pujats en l'eina de gestió de plataforma. On teniu tots els manuals de plataforma, també trobareu els de sobres. En quant a òrgans de contractació, aquí teniu l'adreça del calendari que hem comentat, que és un calendari senzill on pugueu veure quines altres licitacions hi ha i us recomanem pues, que si, dins del que es pugui, pues, que no coincidiu tots en el mateix dia. A nosaltres això també ens serveix per anar posant el suport necessari depenent de les licitacions que es facin, no? I els recursos que hi posem de suport per qualsevol incidència o consulta que pugui haver per cada licitació. Les peticions d'assistència als tallers pràctics que volem engegar a partir del gener amb una periodicitat quinzenal, sempre que hi hagi demanda per vostra, pues que es farien a través també de la bústia de suport sobre digital. I en quant a empreses, doncs, tenen aquestes URLs d'ajuda que també hem comentat abans dins de la publicació de la licitació. Com a requisits tècnics, com a gestors públics, bueno, pues, tenir usuari de plataforma, ja hem dit amb accés al registre i tenir activat també el sobre digital i com a estació de treball pues, una mica hem posat quins són els requeriments pues, de tenir disposar d'internet amb quina és la velocitat recomanada, no? 2 megabits o ADSL, el maquinari per fer sobretot l'obertura pues, bueno, són tant Dual Core o Superior i el Macintosh que suporti Maverick, i com a sistemes operatius doncs, també us posem una mica quins són els requisits de sistema operatiu. Per les empreses, aquí sí val la pena remarcar que han de disposar de versions actualitzades de navegadors. Pràcticament tots els navegadors o molts navegadors habituals suporten el xifrat. Aquí hi ha un gran absent que és l'Internet Explorer. A Internet Explorer avui per avui no suporta el xifrat, per tant és un bug que tenen reconegut per Microsoft i que estan en properes versions sortirà, però a data d'avui les empreses no poden utilitzar l'Explorer perquè no permet xifrat. Antivirus actualitzat, molt important, ja ho hem comentat abans. Com a eina de signatura, doncs qualsevol de les eines de signatura del mercat, jo crec que el mateix Adobe és el que més acostumats estem tots, però també doncs, arroba firma, global sign o altres eines de signatura. I bueno, un certificat de signatura que reconegut, no? D'un certificat signatura electrònica avançada basat en certificat reconegut.